Una altra cita important, diumenge a les 12 per IB3 Televisió, l'Atlètic Balears vol proclamar-se campió del grup tercer de la segona B. Precisament abans d'aquest enfrontament han passat una estona amb el protagonista d'aquest vídeo que heu vist, amb Alberto Villapalos. El futbolista madrileny arriba en el seu millor moment, el tram decisiu de la temporada, i confia aconseguir l'ascens a segona amb el conjunt balearí. Alberto Villapalos és el mur del centre del camp de l'Atlètic Balears. Però no només destaca en defensa, el madrileny també marca. Aquesta temporada ja ha fet 4 gols. Al final, a balón parado, yo creo que soy un jugador pues valioso, que puedo meter goles, pero llegar al número de 4 es bastante bueno. La seva darrera diana va ser diumenge passat contra el València Mestalla, i així la recorda. Vi venir el balón perfecto. Estaba por ahí Bayor y Rubén también, grité mi nombre para que supieran que iba a rematar yo. Había tanta gente ahí en medio que metí la cabeza por encima y me caigo al suelo y cuando me levanto veo el balón dentro de la red. L'Atlètic Balears pot certificar el campionat de Lliga amb una victòria diumenge contra el Badalona. Però si l'Hèrcules perd dissabte, diu Villapalos, molt millor. A ver si l'Hèrcules puede pinchar para ya dejarnos todo hecho. Pero bueno, si el Hércules gana como ganó la semana pasada, como ganó la anterior, pues nosotros hacer lo que estamos haciendo últimamente, que llevamos 3 victorias seguidas, ir a por la cuarta, a ganar, a certificar el campeonato. El futbolista blanc i blau acaba el seu contracte aquesta temporada. Villapalos, però, ens confessa el seu somni. Yo me veo capacitado para jugar en segunda división y si es con el Atlético Baleares, pues mucho mejor. I envia aquest missatge a l'afició baleàrica. Lo primero, que intenten apoyarnos este fin de en Badalona, que lo intenten conseguir, que intenten ir todos allí porque podemos conseguir el título y nada, que sigan yendo a Son Malferit, que el playoff va a ser muy bonito y que podemos ganar la Liga y subir a segunda división. Qui no pugui viatjar diumenge a Badalona podrà seguir el partit en directe per IB3 Televisió.